Bon dia. Són les 7 del matí. Avui és un dia molt especial. Tan especial que fins i tot el so del despertador et resultarà agradable. Un gran dia per a tots els que volen posar en marxa un nou projecte. O començar unes reformes per donar un nou aire a casa seva. Per als qui necessiten estrenar cotxe i també per als qui volen fer avui mateix la reserva de les pròximes vacances. Si vols fer realitat tots els projectes que somies des de fa temps, avui ha arribat aquest gran dia. Amb el nou Crèdit Avui pots disposar d'un préstec de fins a 40.000 euros. I a més, ara amb la nòmina et pots emportar una tablet. La Caixa, tu ets l'estrella. És notícia. El Carnaval de Solsona posa Ramon Maria Casas al capdavant. Els socis d'aquesta popular festa l'han escollit, després que el fins ara president, Pere Obiols, deixés el càrrec, en el decurs de la darrera assemblea. Ramon Maria Casas, de 34 anys, ja formava part de l'entitat des de fa molt temps i coneix bé el funcionament i detalls del reconegut Carnaval. El recent escollit Ramon Maria Casas tindrà a més el suport de dues veteranes com són Esther Muntada i Anna Tarrés, que l'acompanyaran en la direcció de l'organització de la festa. Bueno, Pere Obiols deixava la Junta com a president i pues, dels que quedàvem va ser una mica allò a voleu. Entre tots vam decidir a veure qui... Ningú volia ser-ho i per votació popular doncs em va tocar. El Carnaval de Solsona, que enguany ha tancat amb un balanç positiu d'uns 15.000 euros, afronta la propera edició amb canvis i novetats, tot mantenint la tradició segons els objectius del nou president. Bueno, la idea és seguir una mica amb la línia que portàvem ara. No volem canviar massa cosa, analitzar els punts més dèbils i intentar reforçar-los una mica, però seguim la línia del Carnaval de sempre. En l'última assemblea de socis també es va fer balanç dels actes celebrats, la regulació dels productes amb la imatge del Carnaval, la creació d'un nou producte de merchandatge, el peluig del gegant boig i el nou element folclòric infantil, el xut petit. Bon dia. Són les 7 del matí. Avui és un dia molt especial. Tan especial que fins i tot el so del despertador et resultarà agradable. Un gran dia per a tots els que volen posar en marxa un nou projecte o començar unes reformes per donar un nou aire a casa seva. Per als qui necessiten estrenar cotxe i també per als qui volen fer avui mateix la reserva de les pròximes vacances. Si vols fer realitat tots els projectes que somies des de fa temps, avui ha arribat aquest gran dia. Amb el nou Crèdit Avui pots disposar d'un préstec de fins a 40.000 euros. I a més, ara amb la nòmina et pots emportar una tablet. La Caixa, tu ets l'estrella.